dansa, música o teatre de petit format en una experiència d'altura i de proximitat. Ja està en marxa el tercer cicle Cultura als Terrats, que promou el col·lectiu Coincidències i que reivindica un espai urbà ben mediterrani. Divendres i diumenge serà Francisco Contreras, el niño de Elche, qui s'enfilarà a algun terrat del barri de la Pau de Barcelona per presentar U, un espectacle de flamenc i acció performativa. La temporada estiuenca del cicle, amb 8 propostes més, la clourà l'1 d'agost Pau a la Bajos. Neix un nou festival, Arts Escèniques Socialment Responsables. L'han batejat amb el nom de l'Altre Festival i s'anuncia com el primer festival internacional d'arts escèniques i salut mental. Volen ser, diuen, una punta de llança per trencar estigmes i etiquetes. El gruix del finançament s'ha fet via micromecenatge. En total, hi actuen 28 companyies. El grup de circ Los Galindos instal·la una de les seves carpes i la coreògrafa i ballarina Marta Carrasco estrena un espectacle fet per a l'ocasió. Primera oportunitat, doncs, per veure i viure la salut mental d'una altra manera.